Raquel López és aquest mes de setembre la nova inspectora en cap de la policia local de Valls. La inspectora compta amb una llarga experiència com a policia local amb 24 anys de trajectòria a diferents cossos de la demarcació de Tarragona i ha assumit ja la nova responsabilitat a la capital de l'Alt Camp. Precisament la seva experiència i trajectòria han estat els principals condicionants perquè l'Ajuntament de Valls s'hi fixés. L'esforç que hem fet des de l'Ajuntament amb una persona contractada, que una persona que té una vàlua ja demostrada, que ve que fa molts anys que està en l'àmbit de la seguretat, i valorar l'esforç que fa l'Ajuntament per primera vegada de poder tenir una inspectora en cap al capdavant de la policia local d'aquí de l'Ajuntament de Valls. Fins ara sempre havíem tingut un subinspector i en aquest moment tenim una inspectora. Així, Raquel López torna a Valls, on ja va ser agent interina fa 23 anys. Ho fa com a inspectora en cap de la policia local després de superar la convocatòria pública de la plaça, càrrec que fins ara estava vacant al cos policial de la capital de l'Alt Camp. Al llarg de la seva carrera, Raquel López ha exercit com a policia local a diferents ajuntaments, entre ells Salou, Mont-roig del Camp, Montblanc i Cambrils. Ha estat cap de policia durant 5 anys a Montblanc i la seva última responsabilitat fins ara havia estat la d'inspectora en cap durant gairebé 2 anys de la policia local de Cambrils. Ha estat la primera inspectora en cap d'una policia local de la demarcació de Tarragona i actualment és l'única inspectora a tot Catalunya al capdavant d'una prefectura de policia local. A Valls liderarà una estructura policial que actualment compta amb un total de 35 places ocupades de les 37 que preveu l'organigrama.